A l'escola es fa la part teòrica i llavors també hi ha una part pràctica dintre de l'escola. És a dir, tenim uns fantomes, uns ninos, amb els que fem les pràctiques, perquè inicialment no ho pots fer-ho amb una persona. Això es fa sobretot al primer curs. Al segon curs els alumnes comencen les pràctiques en centres de treball. Els ensenyem el dia a dia com serà la seva feina directament, des de la neteja del material fins a l'atenció al pacient. O sigui que aprenen el que és la seva professió directament al lloc de treball. Intento fer-ho amb molt carinyo i d'una manera molt personalitzada per adequar-me a la logística familiar, a si aquella persona té una altra feina, i els hi busco una clínica dental que penso que és adient per a aquell perfil d'alumne i al revés. És un perfil de persona que vol treballar directament i sense tancar la formació superior. Molts han fet el grau d'higiene i després han anat a la universitat. Se valora mucho que allí podamos practicar para que luego cuando vengamos a la empresa tengamos como una pequeña formación. Persones amb moltes ganes d'aprendre, fixeu-vos detalls, no? Venen i em diuen: Rosa, podríem agafar material, perquè nosaltres també fem formació habitualment, doncs per completar el que estic estudiant a la clínica. Me crida molt l'atenció les ganes tremendes que tenen d'aprendre. És una professió molt jove. I una professió molt jove alhora vol dir que és una professió amb molta demanda. La borsa de treball de l'escola està molt demandada. Jo personalment rebo constantment de companys de clíniques dentals. Núria, necessitem exalumnes, gent que hagi acabat per començar a treballar. Perquè nosaltres tenim col·laboracions amb altres centres educatius i a nivell del cingle ens porten persones molt preparades. Tenen aquestes, com us diria, habilitats que necessitem també a les clíniques, les tenen treballades. Per tant, no només l'àrea tècnica, sinó també la d'habilitats. El tindre iniciativa, el ser molt respectuoses, molt puntuals. Bueno, vaig començar a les tardes i com una companya va agafar la baixa per maternitat, vaig començar ja a jornada completa. Al venir tant al dentista de petita, la curiositat que tenia és com que volia saber com es feien les coses. Quan vaig començar a estudiar vaig entendre moltes coses de les que jo pensava de petita i això com ho farà, no sé què. Ens ha coincidit alguna vegada amb alguna baixa maternal o alguna suplència per causes diverses i directament ens hem quedat l'alumne perquè ja porta uns mesos de recorregut aquí i coneix com treballem i ens és molt còmode quedar-nos i completar així la seva formació. Vaig començar el grau superior fa 2 anys i he acabat dijous les pràctiques, llavors la Raquel m'ha contractat. Sí, salgo preparada con muchos conocimientos para así ya poder comenzar en una clínica dental. Yo creo que sí que me veo trabajando de esto, me veo preparada, la verdad. Fa molts anys que dono classes a cicles formatius i a higienistes bucodentals. Ho dic perquè ho sé, els alumnes, els bons alumnes, tenen feina assegurada.